Queden 11 minuts de les 11 del matí. Avui estem molt contents. Demano, si pot ser el meu realitzador, un plano general d'aquest plató. Mira quina cosa més maca. Ja no tenim aquell fons tan negre que, escolta'm, que estàvem aquí, que semblàvem un enterro, eh? Estem molt contents avui d'estrenar aquest nou plató. I estem molt contents també de saludar aquesta hora del matí. De seguida comencem la tertúlia, eh? Però abans deixeu-me que saludem aquesta hora a un company d'aquí de la casa, que és l'Ernest Vila. Hola, Ernest, bon dia. Molt bon dia. Què tal? Bon dia, Ernest, i enhorabona perquè el dia de la victòria, el videoclip del grup musical Búhos, és el millor videoclip del 2020 i el responsable de que això hagi estat així és, en aquest cas, l'Ernest, no? Que has estat el director d'aquest videoclip. Enhorabona, Ernest, estem molt contents per tu, molt. Moltíssimes gràcies, sí. Nosaltres també estem molt contents. La veritat és que no, jo personalment no m'ho esperava i ha sigut una grata sorpresa de les maques, no? Les que te reafirmen en el camí, que te donen, pues, força i energia per seguir endavant. Així que estem supercontents. Ser premiat per als Premis Enderroc, que és un dels premis més prestigiosos de la indústria musical, no només catalana, no? Sinó a nivell nacional i també internacional, són uns premis molt, molt reconeguts. Què suposa en la teva carrera, Ernest? Creus que canviaran algunes coses en positiu a partir d'ara? Pues això, sincerament, no t'ho podria dir, assegurar, suposo. Suposo que sí, que d'alguna manera totes aquestes felicitacions, premis, d'alguna manera acrediten, no?, la bona feina i tot el curro i el talent que hi ha, pues, darrere d'aquestes imatges, no? Llavors, sí, jo estic convençut que d'alguna manera tot confabula, no?, perquè les coses segueixin i vagin a millor, sí. Un videoclip on hi surt molta gent fent el signe de la victòria. Com el vas pensar, aquest videoclip, Ernest? La veritat és que és un videoclip que jo vull tornar a remarcar, perquè és una de les coses que m'agrada a dir, i és agrair a tota la gent que hi ha participat, que és moltíssima. També vull començar agraint a Quim Fàbregas, perquè a part de ser un germà i un pequinaire que ens estimem molt, gràcies a ell vam tenir aquesta connexió amb en Guillem i amb la penya de Búhos. I com bé dius, el vídeo aquest compta amb moltíssima gent de tot el món, de més de 30-40 països del món, fent el senyal de la victòria. I això, doncs, va ser una mica una idea bastant tronada d'en Guillem, el cantant de Búhos, i vam dir, hòstia, per què no? Nosaltres tenim facilitat per viatjar i contactes internacionals de tot arreu, i vam començar a demanar imatges a col·legues i a gent, doncs, des de Senegal, a Rússia, a Palestina, a Taiwan o a Canadà. I va ser realment bastant, bastant loco aquells dies de rebre cada dia, pues, desenes i desenes de vídeos. Malauradament molts no els van poder encabir, perquè el vídeo dura el que dura, però va ser molt xulo, va ser molt, un procés d'edició i de direcció guapíssim, i no sé, només per això ja he dit 50 cops que ha valgut la pena i que és un gran premi. Doncs escolta'm, Ernest, esperem que això sigui un abans i un després en la teva carrera. Ja sabem que les coses van molt bé, però tant de bo et vagin molt, molt més bé del bo que et van. Ernest, enhorabona. Moltíssimes gràcies. Et felicita també als tertulians. Digue'm. Moltes gràcies. Res, volia agrair també a tota la gent que d'alguna manera també hi ha participat, com en Bernat Almirall, i com en Pau, com tota la gent que d'alguna manera també ha fotut el seu granet de sorra, no? I, hòstia, saludar també a tota la gent de la tertúlia, que jo sempre que puc us admiro, i res, una abraçada a tothom. Molt bé, doncs escolta, aprofito per tirar-te la canya, si algun dia vols venir a debatre temes de ciutat, ja ho saps, només has de dir-ho, eh, Ernest? Sí, no ho descarto gens, eh? Algun dia us ha... Sí? A veure què tal. Doncs ens ho apuntem, ens ho apuntem. Molt bé. Gràcies, Ernest, una abraçada. Enhorabona. Gràcies, a celebrar-ho. Que bé.